assassinar l'any passat el germanastre de Kim Jong-un aniran a judici. Així ho ha decidit el jutge després d'escoltar els arguments de la fiscalia. Les dues dones mantenen que pensaven estar participant en una broma per un programa televisiu. Ara s'enfronten a la pena capital. Kim Jong-nam va morir quan les acusades li van fregar un verí per la cara en un aeroport de Malàisia. La fiscalia sosté que les dues dones foren entrenades per quatre nord-coreans que estan desapareguts.